Hola classe, seguim amb el tema d'història i avui anem a parlar de com era la societat en Al-Àndalus i com estaven fetes les ciutats, perquè ara veureu que la majoria de les ciutats estaven totes construïdes d'una manera molt semblant. A Al-Àndalus hi va conviure una gran diversitat de persones de procedència i de religió diferents. Per un costat teníem els musulmans, que bé podien ser descendents dels primers musulmans que conqueriren a l'Àndalus o també eren els visigots que s'havien convertit a l'islamisme, que eren els que governaven i tenien les millors terres. Aquests visigots que s'havien convertit a l'islamisme s'anomenen muladins. Per un altre costat teníem els mossàrabs, que eren els visigots que varen voler conservar la seva religió cristiana. I per últim, els jueus, que eren els seguidors del judaïsme. Vivien en barris separats de la resta de la població. Els musulmans es varen caracteritzar perquè permetien als creients jueus o cristians conservar la seva religió, cosa que abans no havia ocorregut, a canvi, això sí, de que havien de pagar impostos. La ciutat. Anem a parlar de les ciutats. Les ciutats tenien una gran importància en l'Àndalus. Les cases estaven distribuïdes de manera irregular i els carrers estaven desordenats i eren estrets. Era com si hagueren fet els carrers sense pensar-ho. Fica una casa ací, una casa allà, no seguien una direcció o no estaven projectats. Les cases s'ordenaven en barris, de manera que, com hem dit abans, els jueus vivien en el seu propi barri on estava el seu propi temple per anar a resar, que s'anomena sinagoga, i també estava el barri mossàrab, que era on vivien els cristians. Totes les ciutats estaven emmurallades i tenien torres defensives. Per accedir a la ciutat havies de passar per alguna de les portes que envoltava, que hi havia al llarg de les muralles. Portes que se tancaven cada nit, sempre a la mateixa hora. La part principal de la ciutat s'anomenava Medina i és on se situaven els edificis més importants, com per exemple la mesquita o el soc. El que teniu a continuació és una espècie de dibuix on apareixen les diferents parts que podia tindre una ciutat musulmana. Fixeu-vos en els carrers que vos deia abans, que són molt estrets. Així la veritat és que les cases tenen pinta d'estar ordenades, però no era així. Semblava, si l'haguérem pogut dibuixar des de dalt, les cases estaven ficades d'una manera un poc caòtica, sense ordre, amb carrerons estrets, com si foren laberints. Fixeu-vos en el mig, com s'anomena, que es veu la Medina, ahí, la zona principal de la ciutat, on estaven els diferents monuments. Per exemple, així es veu la mesquita. Era un recinte que els musulmans dedicaven a l'oració i que sempre estava orientada a la Meca. Cada barri tenia una a la qual acudien els fidels cada divendres per a pregar. Després tenim, així en la part de baix, el soc, que és el mercat, el que nosaltres coneguem com a mercat. Un mercat que es celebra a l'aire lliure, un dia a la setmana o cada dia segons la població que hi ha. Els socs no sols eren llocs de compra i venda, sinó que també eren espais de la vida social. Són llocs on va molta gent i donaven lloc a altres activitats secundàries que no només era comprar i vendre. Per exemple, hi havia perruqueries, era un lloc per a llogar un transport, havia fins i tot guarderies. Un altre edifici de la Medina és el Alcàsser, així el tenim, que és el palau on residien els governants. Solia estar fortificat. I per últim anem a parlar dels banys públics. Era al mateix temps un edifici públic, cívic, és a dir, de diversió, i religiós. Els habitants acudien a llevar-se
a tallar-se el cabell, a rebre missatges, a depilar-se. A més, els àrabs donaven molta importància a l'aigua, no només com a sentit religiós, sinó també com a element purificador. Per tant, la neteja, quan anaven als banys públics, no només era corporal per estar asseats, sinó que per a ells també era com una neteja espiritual. Per últim, anem a parlar també del Raval, que eren tots els barris, totes les cases que quedaven fora de la muralla. La gent que no podia entrar de nit a la ciutat dormia en el Raval. Vos vaig ensenyar ara en esta imatge com és la mesquita de Còrdova. Recordeu que Còrdova era la ciutat més important en l'Àndalus i és on més restes àrabs podem trobar. En esta imatge es veu la mesquita de Còrdova. Totes les mesquites tenen un pati d'entrada on hi ha una font per a rentar-se. Recordeu el que vos he dit abans de que l'aigua no només era per a llevar-se el cos, sinó que també tenia un sentit espiritual. També té una sala d'oracions, que en el cas de la imatge és el que es troba tapat, per dir-ho així, la part que està coberta és la sala d'oracions, una sala que es caracteritza perquè no hi ha cap imatge religiosa, que és algo que ens diferencia dels cristians. L'islam prohibeix que hi hagin imatges religioses i, per tant, la decoració dins d'aquestes sales d'oracions és simplement en formes geomètriques o en motius cal·ligràfics, és a dir, escrivien parts o frases de l'Alcorà, que és el seu llibre sagrat, a les parets. A banda, també tenen un minaret, que és eixa torre que s'alça en la part de fora, des de la qual el muetzí crida als fidels cada vegada que hi ha una oració amb un cant. Els crida per a que acudisquen a la mesquita a resar. Així tenim una imatge de com és la sala d'oracions de la mesquita de Còrdova per dins i així una altra. Molt bé. Vos torno a ficar aquesta imatge perquè ara anem a veure un alcàsser. Este d'ací, el palau on residia la gent important. Vos fique com a exemple d'alcàsser l'Alhambra de Granada, que no està en Còrdova, evidentment, està en Granada. L'Alhambra està formada realment per un conjunt de palaus, jardins i també és una fortalesa. N'hi ha molts jardins amb moltes fonts i molta aigua. Recordeu la importància de l'aigua per als àrabs. Està situada dalt d'un turó, dalt del cim d'una xicoteta muntanya. I és important, penseu que era el lloc on vivia un dels mandataris, una de les persones importants de Granada, i per tant, al estar situada dalt d'eixa xicoteta muntanya, doncs tenia una posició defensiva i era un lloc per a poder defendre's en cas de que atacaren a aquesta persona tan important. Dins de l'Alhambra és molt coneguda per la seva decoració interior. Hi ha sales on a les parets apareixen poemes sencers, escrits no, de vegades picats a pedra o pintats amb pintura, poemes sencers de poetes àrabs, perquè recordeu que no podia haver cap imatge religiosa. Aleshores parlen del seu Déu, dels seus profetes, de la importància de la religió islàmica dins de les parets, a banda també de motius geomètrics com els que hem estat treballant en classe i que sapigueu que és el segon monument més visitat d'Espanya. Ahí teniu una imatge de l'Alhambra per fora. Ara anem a parlar una miqueta de la València musulmana, perquè si fem una miqueta de memòria, en l'excursió que tinguérem a principi de curs ja ens van contar que els musulmans tingueren també presència a les nostres terres. L'Emirat de Valancilla
fou un dels regnes taifes que es va crear arran de la fi del califat de Còrdova. Si recordeu, el califat de Còrdova es va trencar creant diferents taifes, doncs un va ser el regne de Valancilla. Va ser un regne molt important on se recorda, per els escrits i les cròniques que han quedat, se recorda que hi havia gent elegant i rica. Varen millorar una muralla que ja tenien, una muralla que estava feta amb gran perfecció, que tenia 7 portes, i també varen construir una almúnia, que és el Palau Reial. En esta imatge es veu la València d'avui en dia com és, i en color roig la línia és la muralla que varen perfeccionar els àrabs amb les 7 portes marcades, que són els noms que tenim al voltant. Bab al-Kantara, Bab al-Anax, tots aquests noms és cada una de les portes. Les altres ratlles són les muralles que hi havia abans i després. Això ja parlarem quan arribi el moment. Per últim, en aquesta imatge, això també ho varen veure. En la primera imatge es veu una de les torres defensives i part de la muralla que hi havia a València en l'època àrab, i a la dreta una de les portes que ara està per la zona del barri del Carme, una de les portes d'accés per accedir dins de la ciutat. A finals del segle XI, el regne Taifa, el regne àrab, visqué un breu episodi com a regne cristià de la mà del Cid. Què va ocórrer? Doncs que en 1094 Rodrigo Díaz de Vivar, que és com s'anomenava el Cid, entrà en la ciutat i la va fer cristiana. El que ocorre és que va morir mesos després. La seva dona va aconseguir defensar el setge, perquè la seguien atacant els àrabs per a poder tornar a recuperar la ciutat. Ho va aconseguir durant un temps, però conforme anava passant el temps, altres persones que l'havien estat ajudant li varen retirar tota la seva ajuda, varen retirar els exèrcits i València fou una altra vegada ocupada pels àrabs. Fins ací.